Va, escoltem bé tots. Què diu l'os formiguer? Què fa? Formigues. Com s'alimenta? Què menja? Explica'ls als nens què menja l'os formiguer. No sé. S'ho està pensant, deixeu-li una mica de temps. Què menja? Si es diu os formiguer és perquè menja formigues. Digue'ls-hi ben alt. Que menja formigues i què més? I altres insectes, com què? Com mosques, mosquits... Escarbats... Tot el que troba, com ho fa? Abelles... Abelles, com ho fa, ara? Explica'ls-hi com ho fa. Com una llengua molt llarga i prima. Té una llengua molt llarga i prima. Com un rabo... Sabeu què menja el mullet? Tridàctila, digue'ls-hi que aquest és el seu nom de veritat. Tots tenen un nom científic. I aquest és el seu nom científic. Olora més que un home. Fixeu-s'hi. Olora més que un home. Té l'olfacte molt fort i olora molt des de lluny. Què fa l'abella? Mana'm. Així és allargat, com si tingués una trompa, eh? Sí. El morro allargat, i què més? En forma de tub. Mira aquesta llengua petita. Té una llengua molt llarga, i sabeu què hi té, la llengua? No. I té com una mena de... Mocs. De mocs enganxosos. Així és, només treu la llengua, i què fa? I què atrapa? I enganxa, atrapa les formigues i atrapa els insectes. Vale? Què més? Què més té, a veure? Explica'ns com és. Aquí sabeu que fica l'os formiguer. Explica'ns com té la cua, com té les orelles, les potes, explica'ls-hi els nens. Es diu amb aquest nom que hem dit tan estrany. Mirmecopaga tridactila. Explica'ls-hi amb aquell dibuix d'allà com té, sí, com té les orelles, les potes, la cua... Les orelles les té molt petites. Molt bé. I aquí també. Molt petites. Què més? Les potes. Té un pèl molt llarg. Vale. I té una cua llarga. Què més? Té urpes? Té urpes a les potes? Sí, té unes urpes molt grosses. Per què deuen ser? Per esgarrapar i poder caçar, esgarrapar la terra i trobar més insectes i per poder caçar bé. Què més? I per menjar verdura. L'os formiguer. No. Què és? És un os que menja formigues. Quin tipus d'animal és? Quins animals hem vist aquests dies? Els mamífers. Deu ser un mamífer, l'os formiguer. Explica aquí la cua. Proveïda d'un pèl. Tan llarg que... Quan s'adorm, serveix com d'una flassada. Què vol dir això? Que quan dorm, què passa? Explico allà a la càmera. Quan dorm... Sembla un coixí. Ah, exacte. Dorm tot cargolat i com que té tant de pèl a la cua, s'abriga amb el pèl de la cua. Oi que sí que vol dir això? Sí. S'abriga amb el pèl de la cua, de tant pèl que té. Vale, què m'has d'explicar, mama? Tens alguna cosa més per dir-li? Del seu nas. Mira, quin nas. Quina gana. 60 centímetres fins a la creu i 230 centímetres de llarg. Ai, ja sé.
230 centímetres de llarg. Són 2,30 metres. Ui, és llarg com una, com aquest, més que aquest, com d'aquí el sostre és de llarg. Déu-n'hi-do, pensava que era més petit jo. Amb la cua i tot, escolteu. Mireu, amb la cua i tot, fa d'aquí fins aquí la cadira, quasi ben de llarg. Sí, jo pensava que era petit o així, si és molt llarg. Menja 30.000 insectes en un sol dia, són molts 30.000. Molts, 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 molts. En un sol dia, senyor. Algú li vol preguntar alguna cosa a l'Aroa que no hagi entès? No. Joan, en Joan. Perquè algú ponia el pa menjar 30.000 insectes en un dia. Perquè menjar els insectes. No sé, un dia ni un. I quan se tipi? Per què deu ser que pot menjar tant? Quan se tipi? A veure, penseu una cosa. Penseu una cosa, que és un animal molt gran, molt gran, molt gran. Com més gran és l'animal, més menja. I els insectes com són? Petitons. Molt petits, per tant n'ha de menjar molts, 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 molts. Molts. Si no, no se li passa la gana ni s'alimenta. En Jonathan vol preguntar alguna cosa. Que menja molt ràpid. Què? Que menja molt ràpid. No es pot dir. Sí. Sembla que sí, eh? Veu que menja molt ràpid? Té una llengua molt treballadora, eh? Que sí, molt espavilada. Una pregunta. Per què els formigues tenen la llengua molt més llarga que la nostra? Per què? Perquè la té així de llarga, eh? Mira, ai no, així. Aquí surt així, però és una mica més llarga. Us ho dic. La meva és molt més curta. És igual la meva, la meva. Perquè ja més bitxos, si els agafen la mà, si els fica en fila, i ja els empaixa. Amb la mà no els agafa amb la llengua, però com que menja amb la llengua i no té dents, necessita una llengua molt llarga i engraçada. Tinc una pregunta. Els dos formigues mengen baboses? No! Són massa fastigoses. No mengen baboses. Ja estan les preguntes? A les formigues mengen cagols? No! Tenen cagols? Tenen un cau que va cap a dins o cap a fora. Cap a on van els cau? Cap on tenen el cau? Viuen a terra o on viuen? Perquè, ara, perquè els altres formigues, a més de menjar per un foradet petit, no mengen per el foradet gran, perquè si ens podran treure la cara i podran menjar més bé. Per quin forat? Per el forat gran d'aquell tronc que està menjant aquell os. Ah, bueno. Per què no mengen per aquest forat tan gran en lloc de menjar per aquest forat tan petit? Perquè potser no hi ha formigues allà. Aquí potser no hi ha formigues ni insectes, i en canvi aquí sí. Sí, perquè són petites. Les formigues estan amagadetes aquí dintre aquest tronc, potser, i en canvi aquí no n'hi ha cap. Ha de buscar on hi hagi les formigues. I si hi ha una? Si n'hi ha una, bueno, se la menjarà, però aquí podria... Aquí, aquest tronc segur que està... Com tenen les... Com... I si es cansa de fer el seu cau? Si es cansa de fer el seu cau? Què vols dir? Què fa quan es cansa de fer el seu cau? Deu descansar, no? No, se'n va a dormir a sota del seu cau. Se'n va a dormir i descansa. Si no el té fet. Si no el té fet, doncs dorm en qualsevol raconet. Els animals no hi estan gaire a fer un cau. Es posen a sota d'un tronquet, a sota d'uns arbres, d'unes fulles, escarben una mica i fan el seu cau. I si fa així? Darrere, un cau pinçat que té unes ungles molt petites, ensenya'ls-hi. I en canvi les de davant com són? Més grans. Molt més grans. Tinc una llengua.
Fa servir les potes de davant per caçar. Tinc una altra pregunta. Va, l'última. Que hi ha molts tipus d'aus hormigues. Sí. Si en saps cap? Sí. Em sembla que n'hi ha només a Amèrica. Sí. Eh que sí, pot ser? M'heu sentit? A Amèrica n'hi ha. Molt lluny, aquí no en trobem, eh, que no? No, que no hi ha. Què tal ho ha fet la Noa? Li fem un aplaudiment?